Ens trobem avui amb l'Evangeli conegut com del jove ric. Jesús, quan se li presenta aquell jove, diu l'Evangeli, el va mirar i se'l va estimar. Per què se'l va estimar? Doncs perquè realment complia els manaments de la llei. Però fixem-nos que els manaments de la llei de Déu són bàsicament, i així ho diu aquell noi quan se li pregunta, bàsicament no matar, no robar, no dir fals testimoni, en realitat no fer mal, excepte el d'honrar el pare i la mare. Tots són manaments en negatiu, no fer mal. Jesús convida aquell noi a anar més enllà. Vés a vendre tot el que tens, dona-ho als pobres i tindràs un tresor guardat en el cel. El convida a la pobresa i critica aquest evangeli la riquesa. Més que mirar el nostre compte corrent, si tenim molts diners, hem de mirar si som amos de la nostra vida, si realment Jesús és la nostra prioritat. Per això moltes vegades se'ns convida a pregar amb les mans obertes, ja siguin esteses cap amunt o amb l'actitud de demanar i d'oferir. Si tenim les mans plenes de coses, no podrem rebre aquest do que el Senyor ens ofereix. Aquell jove va arribar a Jesús i li va preguntar: què haig de fer per posseir la vida eterna? Realment nosaltres no podem fer res per posseir la vida eterna, perquè la vida eterna sempre és un do que el Senyor ens ofereix. Per tant, no podem nosaltres pensar que d'alguna manera fent alguna cosa la podrem agafar i prendre-la, sinó que sempre hem d'estar disposats, com pobres davant Déu, a presentar-nos davant d'ell, perquè així el Senyor ens l'ofereixi, com fa sempre, perquè nosaltres també el Senyor ens mira i ens estima.